Soc en Ramon Riera, soc historiador, entre diverses altres coses. Això és el Buidac de Memòries i avui, que és 1 d'octubre, he decidit de fer una mica més de material propi, de no compartir fotos, memes o posts d'alguna altra gent, sinó de poder aportar alguna cosa per tots aquells i totes aquelles que esteu immersos, que estem immersos en aquesta gran confusió, sovint desencís. Doncs això, posar unes quantes reflexions, simplement són el meu punt de vista sobre el moment en el qual estem i una mica tot allò que ens ha dut fins aquí, no? Amb les meves eines d'anàlisi, d'historiador i sobretot apassionat per la política. No? Per començar, cal que diguem una cosa que crec que tots sabeu perfectament, i és que tot té un preu. Res és gratis. Si tu vols aconseguir allò que realment anheles, allò que realment desitges i t'esperes a seure que algú t'ho regali, realment pots passar una vida sencera o fins i tot diverses vides fins que això no succeeixi, i menys quan estem tractant d'un tema que és com és el que és la política. Si us hi fixeu, com dèiem l'anunci d'aquest videopost, en comptes d'estar celebrant el 4è aniversari de la República Catalana, estem celebrant el 4è aniversari del 1 d'octubre. On va anar a parar aquest 1 d'octubre? On va anar a parar tot el que s'estava muntant, tot el que ens havien promès, tot el que ens havien dit que seria aquesta república, amb aquells anàlisis, amb totes aquelles preteses argumentacions, tots aquells compromisos que després potser fins a cert punt se'n va dur l'aire. No? La República Catalana, i ho podem dir en totes les lletres, està absolutament sedada. Si és que existeix, està totalment adormida perquè, sobretot, ningú l'exerceix. I com és que podem haver arribat fins en aquest punt? Jo crec que hi ha 3 columnes molt importants que s'han esfondrat ben ràpidament perquè realment eren de sucre. La primera d'aquestes columnes és aquesta nostra obsessió que tenim els catalans de ser els bons de la pel·lícula, no? De sempre tenir uns arguments perquè som bons, no? I això ens dona dret a tenir èxit en allò que estem fent. I me'n recordo un Mourinho, l'entrenador de futbol, que tant rabiava sobre el Barça, sobretot de Guardiola, no? Perquè deia que és que sempre quieren ser los buenos. Doncs això és una mica el que ens passa, no? Llavors això ens dona... Podríem parlar molt de rato, però un exemple molt clar són les tietes caça crema containers, no? Que generen debats interns sobre si hem de ser més o menys proactius, si voleu dir una mica violents, no? en la nostra lluita per la independència, i que potser a vegades podríem obrir una mica més la perspectiva sense arribar tranquil·lament a ser uns almogàvers, no? O sigui, potser pots, com més obris la perspectiva, potser més creativitat, més opcions tindràs. En aquesta línia hi ha també el fet aquest, no? De dir que nosaltres tenim la raó. Lògicament ho hem argumentat i està super impecable, no? Mira, tenir la raó no obliga a ningú altre que tu mateix, perquè quan tens la raó has d'assumir el compromís, o diguéssim que l'ideal seria que assumissis el compromís de portar a terme i d'empènyer tot allò que tingui a veure amb aquesta raó que tu tens. El programa internacional és el que és, i això ningú no pot dir que no ho haguéssim vist abans. O sigui, el mateix 2017, crec que era a principis de 2017, hi havia tot l'assumpte dels refugiats sirians que la comunitat internacional, sobretot d'Europa, va entregar a mans dels turcs en plan Guàrdia Civil d'Europa, i pam, i aquí es va quedar. Llavors, tenir la raó, ser els bons, no obliga a ningú altre que no siguem nosaltres mateixos. I jo crec que la tercera columna d'aquestes que es va enfondrar i que segurament era una de les principals és la nostra afecció als caps de colla. Confiar en que hi haurà uns caps de colla que seran els que conduiran tot el procés. I no ens podem queixar de que estava molt ben decorat, que estava tot molt ben plantejat, malgrat que ara estem veient que no s'havia complert, no s'havien fet gestions per crear estructures, no s'havien fet els contactes adequats, etc. Però no deixa de ser altra vegada un deixar en mans d'algú altre allò per la qual cosa tu has d'estar-te movent, t'has d'estar posant, has d'estar-te posicionant.
podríem dir, no? D'alguna manera. Ara, aquest tema no és gens irrellevant, sobretot si tenim en compte que la notícia que acaba de sortir avui de la proposta de la CUP sobre retirar les acusacions als represaliats per part de la Generalitat, que ha acabat tombant al Parlament. Això tindrà el seu anàlisi, però jo crec que és un símptoma molt negatiu, i l'altre és que ahir mateix va venir el Borbó, Felip IV d'Espanya a Barcelona, en vigília de l'1 d'octubre, i hi havia centenars de manifestants. O sigui, jo crec que, a més, cal felicitar-los i donar-los les gràcies per ser allà quan, en el 2018, jo crec que fins al 2019 o el 2020, aquest senyor no es podia pràcticament acostar a Barcelona, no? Què ens ha passat? On estem, no? Crec que aquesta desmobilització, aquesta confiança en els líders que vam dipositar, la podríem haver evitat. Teníem ja un exemple que és en els anys 78, els anys 80, quan, en el cas de Catalunya, Jordi Pujol, Narcís Serra pel PSOE, Jordi Pujol, Convergència, és com que assumeixen el compromís tàcit de dir ja no us heu de manifestar, ja no heu de seguir els carrers, perquè nosaltres ja estem aquí en les institucions polítiques, no? En la transacció que hi va haver aquests anys, els 78, 79, 80, no? Havíem tingut l'experiència i havíem vist que això al capdavall no havia portat enlloc, havia creat una classe política juancarlista absolutament immersa en la corrupció, no tots, evidentment, però sí hi havia molt bona part del partit, del moviment que xocava d'allà, i tot i això nosaltres vam tornar a recaure. En aquesta ocasió estava entre potser Junqueras, Puigdemont, la CUP per allà donant voltes, amb l'ANC i Òmnium com a actors principals per aglutinar la gent, que per reunir la gent, per començar-ho a organitzar, van ser molt útils, però que quan va arribar el moment de passar una acció més decidida, la cosa es va quedar com a mig camí, fins i tot em consta de certes poblacions on entre ANC i CDR la gent no es parlava o van tenir conflictes molt importants quan la cosa ja anava de repressió i d'antirepressió, per entendre'ns, no? Què tenim, doncs, aquesta classe política, aquests caps de colla que no van funcionar, però, clar, hem de pensar, aquesta gent són fills del 78, són una classe política que veu de la cultura política del 78, és a dir, digues el que et dongui la gana, després fes el que vulguis, que al capdavall ningú et passarà comptes. Llavors, el moviment, des d'un primer moment, ja va ser posat al carrer per part de les persones, per part de la gent. És un moviment que va créixer sol i simplement la classe política s'hi va posar al capdavant. Llavors, què ha passat? Que en el moment de la veritat és aquesta tercera columna que ha fet una fallada total. Evidentment, hi ha situacions personals, hi ha les presons, hi ha l'exili, i la desgràcia d'aquestes persones i les seves famílies, que això és indiscutible, però el tema és la fallada en el compromís anterior, no? I mentrestant, tot el que tenim actualment, un cop engegada la repressió, un cop modificades les estructures de la Generalitat, un cop hi ha 3.000 persones encausades, ja què tenim sobre la taula? Doncs cortines de fum. Bàsicament, cortines de fum. I m'agradaria fer una reflexió, ara faré un petit incís sobre un dels lemes principals del moviment, que és aquest de ni oblit ni perdó, que precisament és com una altra cortina de fum que és molt interessant d'analitzar, perquè és un lema que en si mateix és estèril en el seu segon enunciat. Evidentment, l'oblit, evidentment no hem d'oblidar, i per això estic fent aquest material, però el que és el perdó, si ens ho parem a analitzar-ho a nivell, per exemple, personal, a nivell de la psicoteràpia, que és la meva altra gran vocació, el perdó és una cosa que és exclusivament individual. El perdó és una qüestió de cadascú. El perdó, si hi ha una persona, un adversari, un enemic que t'ha fet mal perquè simplement es pensa que té dret a danyar-te perquè tu estàs fent una cosa que a ell no li cau bé, tant se li encarda que el perdonis, tant se li fot que tu el perdonis o no el perdonis, perquè el perdó bàsicament està
dintre teu. Perdoneu, que ha fallat una mica la pantalla. Com deia, el perdó està dins teu, el perdó és individual, el perdó és un acte simple de deixar anar la càrrega que t'ha posat aquesta persona, la càrrega de ressentiment, la càrrega de ràbia legítima que t'ha posat aquesta persona dintre la motxilla, o persones, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors, quina seria la clau? La clau és una paraula que potser és més complicada perquè té 5 síl·labes, que és connivència. Ni oblit ni connivència, que això s'ho han passat pel forro directament. Llegim la definició de connivència. Segons el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, tenim una excepció que és complicitat moral consistent a fingir ignorància sobre la falta d'algú, especialment d'un subordinat. Juga amb la connivència de les autoritats. Segona excepció, segon significat, entesa secreta, que aquí també encara ens dona més pistes. Si mirem el diccionari franquesa de sinònims, connivència hi posa complicitat, acord. Jo diria col·laboració, no? És a dir, si hi ha hagut tota aquesta repressió que al capdavall el 1 d'octubre ens va afectar a tots els que estàvem a les taules, o anàvem a defensar les taules, o anàvem a votar tan sols, o jo, per exemple, a Sarrià va arribar a última hora un noi que havia estat com a 4 o 5 taules, o sigui, amb el cotxe, carretera i manta, i anar intentant votar fins que no va poder arribar. O sigui, tot aquest esforç col·lectiu, tota aquesta dignitat humana que vam demostrar aquest dia, doncs demana que els nostres representants presentin una dignitat davant d'aquells perpetradors, que no és altre que l'estat espanyol, que no és altre que sa majestat, que és el que els mana a tots, en definitiva, no? O sigui, per què col·laboreu? Està bé dialogar, però, per exemple, per Gandhi era molt pitjor aquell que col·labora, que no fa res, aquell que accepta la situació de l'opressor, que no pas l'opressor mateix. Però anem de nota. De fet, hi ha una cita de Mahatma Gandhi que és: creure en alguna cosa i no viure-la és fonamentalment deshonest. Què esteu fent, caps de colla, amb la República Catalana? Hi ha mitjans per poder actuar, per poder seguir en el camí, per poder seguir reivindicant aquesta nostra república. De fet, companys, amics estrangers, quan va haver la proclamació després del 1 d'octubre de la república, cap a finals d'octubre, si no recordo malament, estaven super estranyats perquè no hi havia hagut cap moviment paral·lel al carrer. Per exemple, alhora no hi ha de prendre ajuntaments, que ja seria una cosa, però de formar assemblees locals que estiguessin com una organització local de la república, els pobles, que no hi haguessin més com mobilitzacions en defensa de la república, no? Es va proclamar la república al Parlament, no es van ni treure les banderes, ni tan sols al Palau de la Generalitat, les banderes espanyoles, i qui sap què ha passat i qui sap on són les coses, no? Llavors, el que és la no violència, que és una cosa a la qual realment la majoria de la gent desconeix, de seguida la majoria de la gent va despotricar perquè tenien un concepte preconcebut que no tenia res a veure amb el que és la no violència, i per tant no va poder-se desenvolupar. Hi havia, per exemple, en Peu de Pau i algunes altres, Iridi, altres organitzacions que tenien una mena de coneixement, de know-how de com funcionava, però de seguida es va estancar perquè la frustració general, la manca de direcció per part dels caps de colla van fer que la gent no s'hi impliqués. Realment, la no violència no és el pacifisme radical. La no violència, de fet, és una confrontació contínua. És aquesta cita que deia ara mateix de Gandhi, no? Creure en alguna cosa i viure-ho. Al contrari, és fonamentalment deshonest. Aquesta resistència no violenta, aquesta forma de confrontació, té moltes cares, moltes formes, potser ja en parlaré més cap al final d'aquesta gravació, però que es pot executar des de qualsevol posició, des de qualsevol nivell de compromís, que és l'altra cosa molt important, no? Actualment estem immersos en una mena de mar de confusió, no? Hi ha hagut un truc que ens han tret després del no havíem fet el que havíem de fer, que és el que no som prous.
Això no és veritat. Molts moviments de resistència no violenta han canviat les coses, perquè no és només una qüestió de canvi, la no violència és una qüestió que s'ha treballat en molts països, en moltes lluites revolucionàries i no tan revolucionàries, que s'estudia, hi ha fundacions i instituts que estudien aquests sistemes de, podríem dir, d'actuació per tal de fer complir la voluntat del poble, o com a mínim d'una part tan important d'un poble com perquè sigui impossible tirar endavant sense tenir-la en compte, que és el nostre cas, no? Doncs és una cosa que està molt treballada, que tan sols cal implicar-s'hi, no? Ara, en aquesta confusió que estem, una de les estratègies, com deies, aquesta de dir que no són prous, doncs bé, en els estudis estadístics normalment crec que és entre 1-2% de la població que estigui implicada en la lluita no violenta ja és suficient perquè les coses s'activin i comencin a tirar endavant. Per exemple, la dictadura que hi havia a Sèrbia va caure gràcies a un moviment no violent, un moviment molt represaliat, perquè clar, en aquell moment encara estava tenyit de ser un traïdor o no a la pàtria, el fet de recolzar el dictador, i en canvi ells se'n van en sortir una situació molt més dura que el que era la nostra, no? Gandhi deia també, i això és molt interessant, no? La por té la seva utilitat, i això és indiscutible, no hi trobareu cap persona que tracti gestió emocional que no us ho digui. En canvi, la covardia no. La covardia no és útil. També deia Jordi Carbonell, de grata memòria, que la prudència no ens faci traïdors. Aquest no en som prous és una cançoneta que bàsicament el que fa és dilatar aquest no fer res perquè realment hem arribat on estem i no tenim idea de on volem anar. Cal que agafem consciència, havia dit aquestes 3 primeres columnes que es van esfondrar, són bons, tenim la raó i tenim uns caps de colla. Les solucions no venen de fora, les solucions no ens les donarà una república espanyola, qualsevol que investigui, que s'impregni de la història de la república del 31, que era profundament anticatalana, que van ser tot traves i que enmig de la Guerra Civil, com van poder, ens van treure tot el poder, el que era la Generalitat Republicana, ni tampoc d'Europa. Europa, primer de tot, i qualsevol altre país del món, per poder engegar un vesper, que seria un procés d'independència, necessita tenir una consciència de que realment la gent es mou. Que és molt important que la gent voti a les eleccions, però no tan sols l'acte simbòlic de votar o de fer unes performances massives increïbles de moltes coloraines, sinó el fet de que es mou, que està al carrer, que està no col·laborant amb aquelles autoritats opressores, que està protestant, que es manté, que persisteix, per dir-ho d'alguna manera, no? I és això el que obliga a actuar aquests països o aquests organismes internacionals. A veure, imagineu el plan que hi havia, o sigui que no hi havia cap mena de rerefons, i tots aquests estats que tenen els seus serveis d'intel·ligència segur que coneixien perfectament què hi havia al darrere. Per tant, no és només que Europa, si voleu, en aquestes perspectives de blanc o negre sigui bona o dolenta, o la comunitat internacional o el que vulgueu, és que ningú mourà un dit fins que no siguem nosaltres els que realment tinguem una protesta activa, una acció activa per poder despertar aquesta república que ens han cedat ja fa 4 anys. Com deia, només quedem nosaltres. Ja, no sé si en les eleccions del 2015, per exemple, va haver-hi un petit moviment. En David Fernández va fer aquella proposta de la llista sense polítics, que en un moment determinat fins i tot en Junqueras va acceptar, que després en Mas va boicotejar i va enfonsar i va sortir aquella cosa de Junts pel Cat, per dir-ho d'alguna manera, que també va ser que és una fita política interessant i important, i segur que hi havia gent de molta bona fe en allà treballant i que cal agrair-los tot el que van fer, però que no era una llista de no polítics, que no era una llista, diguéssim, d'unitat per poder emprendre el camí, diguéssim, polític, legal, administratiu necessari per poder executar una república, no? Llavors, com deia, només quedem nosaltres, queda el poble, queda la gent del carrer, com a mínim
diguéssim, la part del poble que vol aquest canvi, que vol aquest procés d'independència que finalitzi, que tingui un sentit, no? Vaig mirant a la pantalla perquè sembla que se'n marxa la imatge, val? I realment el poble, la part del poble que vol això, i som els que hem estat des del principi, com deia abans, som els que els hem empès a posar-se al capdavant, encara que després no tinguessin molts d'ells, no sé si tots, però molt clar on volien anar, no? El que ens cal realment és un 3 d'octubre. No sé vosaltres la memòria que teniu d'aquell 3 d'octubre, jo estava a Girona, recordo aquelles manifestacions, les manifestacions realment més nombroses, més significatives i importants de la història del nostre país. Recordo la imatge dels tractors per Jaume I, que era altament emocionant. Recordeu un moment de confluència de la gent, un moment en què no importaven els colors dels partits, un moment en què hi havia una idea clara del que es volia, que estava lluny de la confusió que vivíem ara. Ara vivim una mena de confusió, vivim un enfrontament entre les bases dels partits que no és res més que el fum aquest que deia al principi, és un altre joc. El fet de que els militants entre ells es diguin les pestes erosiona, destrueix, debilita el moviment. El fet de que no ens diuen realment el que volen fer, hi ha hagut unes últimes eleccions, ara fa ja no sé quan, tampoc estava molt clar el que es comprometien, el que no es comprometien, hi havia aquesta altra dilació, el que és aquesta taula de diàleg que no té bases per ser una taula de diàleg, o sigui, si tingués bases per ser una taula de diàleg, llavors, ostres, estaria supercontent, però no, ara mateix, en aquest moment, no les té. Necessitem aquest 3 d'octubre, necessitem aquest esperit, recuperar aquest esperit del 3 d'octubre, i això què comporta? Quin preu? O sigui, com us he dit al principi, tot té un preu. El preu és la mobilització constant. I aquesta mobilització, en primer lloc, i indiscutiblement ha de ser en solidaritat incondicional amb tots els represaliats que hi ha hagut durant aquest període des del 2017 per la causa de l'independentisme. Amb tots i cadascun. Està molt bé sortir al carrer pel president Puigdemont, indiscutiblement, però cadascuna d'aquestes persones com tu i jo, que el seu dia a dia té el sou que té, que pateixen perquè una simple multa de 10.000 euros amb ells els hi destrossa la vida, bueno, a mi em destrossaria la vida, o sigui, imaginem, no? Es mereixen el nostre recolzament constant i total. I el segon és seguir fent accions, seguir informant, com us deia, les causes, o sigui, els motius lògics pels quals ens han portat tanta gent a ser independentistes, alguns ho som des de tota la vida, d'altres van tenir un procés molt important intern de transformació personal per ser independentistes realment, doncs aquests motius segueixen havent-hi una raó per explicar-nos. A part de la mobilització al carrer, hi ha una raó per seguir explicant-nos, seguir convencent, seguir treballant amb el missatge i altres tipus de militància. Un dels factors importants i interessants de la no violència, com us deia, és que cadascú pot aportar allò que bonament pugui. Llavors tenim un cavall superimportant, que és el cavall de la llengua. Jo estic amb el grup de Mantenir el Català amb els castellanoparlants, que recomano a tothom. Actitud, consciència lingüística, perquè és un camp de batalla important i sabem que l'adversari ataca i ataca amb l'absolut desvergonyiment. Cada vegada tornen a intentar entrar en el que és l'educació. Però no sols això, el fet de cuidar com parles, com escrius, de cuidar el vocabulari, la genuïnitat és un altre tipus d'aportació en el que és aquesta lluita que en global després és per la República, per la República Catalana. Els moviments socials, els moviments contra els desnonaments, també, o sigui, la primera forma de violència és la pobresa, això també ho deia Gandhi, em sembla, no? Doncs treballem el fet del fer o no fer també és important, o sigui, tu pots fer per aportar, per lluitar, per aconseguir la independència, però també pots no fer, i en aquest sentit, per exemple, tenim el nostre poder de consumidors, tinguem consciència de a qui contractem, quin tipus de bancs, les empreses de subministraments, la llum, el gas, etc. Inclús els comerços, no? Quins van fer, bueno, quins com a mínim respecten la llengua, hi ha llocs que vas i que inclús no volen, o sigui, sembla que menysprei, no? Si comuniques en català.
Què més? Els lligams amb els països, amb la resta dels països catalans, amb Balears, amb el País Valencià, amb la Franja, amb la Catalunya Nord, amb l'Alguer, que aquests dies ha estat en primera notícia, no? Una cosa que el juancarlisme català, del pujolisme, aquella antiga convergència i unió, doncs sempre havia mirat una mica així com, no? Aquesta relació una mica paternalista, doncs es tracta d'una relació de tu a tu, d'estar atents, perquè allà també s'estan movent moltes coses en aquestes altres parts dels països catalans i crec que tots, si ens solidaritzem, si activem aquest moviment, o sigui, aquesta sensació d'estar treballant, d'estar portant el que tu pots, d'estar allà, farem honor a aquest 1 d'octubre i acabarem fent prou fressa, com perquè aquesta república que està sedada desperti. Res més, això és el Buidac de Memòries, us convido a fer tots els comentaris que vulgueu aquí sota, aportacions mentre siguin respectuoses en tot això que he dit, el que hagueu entès, o el que vulgueu afegir, el que us sembli que m'he deixat, el que us sembli que podríem fer més posts, més comentaris, doncs estaria supercontent, superil·lusionat de que ho comentéssiu. Res més. Ramon Riera, fins aviat.